Hi havia una vegada, en un poble molt i molt llunyà, un castell preciós que hi vivien 4 princeses. Us presenteu? Jo soc la princesa Maria. Jo soc la princesa Luna. Jo soc la princesa Odina. Jo la princesa Mireia. I vivien molt felices allà en aquell poble. Però un bon dia va aparèixer un drac dolent que se les volia menjar totes. Tenia molta gana. I aquell drac es va menjar totes les bèsties d'aquell poble. Els bous, les vaques, els cavalls i tots els pollastres. Però tenia més gana. I va començar a cridar: vull menjar-me les princeses! Veniu cap aquí! Sí que us vull menjar perquè sou molt boniques. I quan estava a punt de menjar-se-les, van aparèixer Els cavallers. Qui sou vosaltres? Jo, el cavaller Iva. Bé, cavaller Iva, posa't cap aquí. Tu qui ets? L'Emma. El? Cavaller Emma. I tu? El cavaller Ictan. Els menjaré a tots. Tots dos. Ei, a tots. Jo he xup. Ei, Luna, també els ha fet. No els tenim aquí. I conte contat. Aquest conte. Aquest conte... M'ajudeu a acabar el conte? Aquest conte. Conte contat. S'ha acabat. El conte s'ha acabat. Molt bé.